tothom. Benvinguda a Tarragona, consellera Munté i portaveu del govern, a aquest acte de la Universitat Rovira i Virgili. En nom d'Òmnium Cultural del Tarragonès i de l'Assemblea Nacional a Tarragona, us volem agrair molt sincerament haver acceptat de venir a parlar. A parlar d'un nou estat en una Europa en canvi. Com que la seva és una veu que sap fer-se escoltar, ens sentim orgullosos de compartir les seves reflexions sempre tan sàvies. I que sigui per aquells cops d'atzar, justament avui, l'endemà de la conferència del president Puigdemont a Madrid, perquè és vostè, consellera Munté, qui tanca aquest cicle de conferències que hem intitulat Parlen els pobles. Perquè políticament parlant, i valgui la redundància, els pobles només parlen quan el sistema polític que els sosté és la democràcia. I abans de passar la paraula a la consellera, i si ens permet obrir un petit diàleg, consellera, posterior, en nom de l'ANC i en tant que coordinador a Tarragona, se'ns adreçarà en Carles Gómez.